i que cada vegada van creixent més, perquè veiem aquesta necessitat que tenen les famílies de ser aconsellades, de resoldre aquests dubtes que tenen. Per tant, cada vegada veiem que Mas Pintat és un centre que fa falta a la ciutat, que porta 10 anys i que ha de continuar, perquè és un centre que fa falta i que cada vegada en farà més.